Bona nit, començo reaccionant. Voleu fer la vostra aposta de merda o no? L'aposta de que el Barça perdrà, no? Sí? Tu creus que el Barça perd? Buah! No sé, tio. Aviam, Oblak i Ter Stegen surten ara en pantalla, que són els dos millors porters del món. Pot ser que sigui un resultat 0-0 molt maco o un 1-1, però no sé. Sí, jo crec que el partit serà avorridot i que el reaccionant durarà 5 minuts. Ara torno, vaig a veure com està la pizza. Però quin comentarista és aquest que marxa per anar a veure la pizza? Bueno, Jo trobo una falta de respecte. jo espero que ara marquem, perquè tenim la pilota i el David no mira. Oi, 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 oi! Molt bé, Hòstia, Griezmann, no m'ho esperava. No, ha anat alta. Dembélé no sabe hablar, però és que no parla res. O sigui, l'altre dia han sortit 2 vídeos d'un pavo a TikTok que el para quan va amb el cotxe i li diu coses i el tio no entén res i fot una cara de circumstàncies bestial. A mi, jo Sergio Roberto el veig un xaval, és el típic tio que fa una feina que no li agrada fer-la i algú l'ha de fer. Per mi és molt millor honest, no sé per què no juga, però dintre un moment. d'ella prefereixo a Sergio Roberto que a Júnior, vamos, 10.000 vegades. Miró, tu ets mig de l'Espanyol, oi? Quina mania teniu, tio? No tinc més preguntes, senyoria. O sigui, el problema de Sergio Roberto és que a qualsevol equip seria un crac, en el Barça no. I ja està. Però és que no pots tenir un equip amb 11 cracs, tio, Zidanes i Pavones. Has de tenir un equip compensat i Sergi Roberto compensa molt bé la plantilla. És una peça que pot jugar a moltes bandes i sempre amb un set. L'altre dia, la seva banda era un colador, l'altre dia. Però quin partit vas mirar? L'altre dia quin partit et pots referir? Hòstia, jo no me'n recordo quin partit era, però... Estàs parlant d'un partit que no saps ni quin partit era, donant per suposar que va jugar malament. I o sigui, literalment, Coutinho és extrem. Per què el fa jugar extrem enganxat a la banda? Coutinho no és extrem. Amb el Liverpool va jugar allà, però tirant sempre cap a dins. És mitja punta tota la vida. Però quan va arribar aquí al Barça, la posició de mitja punta no hi era, perquè juguem un 4-3-3 i sense 4-3-3 em semblava impossible jugar. Ara Koeman ha vingut i s'ho ha patat pel forro dels collons. I, bueno, estem jugant com el cul com abans amb el 4-3-3 de Setién, que era un 4-4-2 perquè no sabia jugar amb 4-3-3 si no podia jugar amb el 3-5-2. Al final, dels sistemes, és més millor fer-ne servir un B que no casar-te amb cap. Però, bueno, Coutinho no juga bé enlloc. Aquesta és la meva premissa bàsica sempre. No, Coutinho aquest és la seva última oportunitat per reivindicar-se Per reivindicar-se i poder-lo vendre l'any que ve. No ben bé perquè l'equip aquell està una mica molt pou, però, bueno. Jo el que volia dir, que no m'heu deixat, és que el lateral francès del Barça S'està abraçant amb un pare, no era que per això ha girat la càmera, saps? Així no surt. digne pel Barça. Oh, em fa por Pjanic a mi, tio. Pjanic, el Piolín, que li dic jo, PJ. Fa por perquè és molt lleig, però res més. És molt baixet, molt camacur i té el cap molt gros, és Piolín total. És molt lleig. Busqueu una foto del Piolín a Google i veureu que Piolín i Pjanic són la mateixa persona. Va! No! Hòstia! Bueno, s'ha de dir que no hi havia cap passe enrere disponible, però l'ha xutat a les putes mans d'Oblak. Tu creus que tenia passe de la mort? El passe era boníssim, tio. El passe era de la mort total. El passe és de Jordi Alba? Pot ser que Jordi Alba l'única cosa que faci bé sigui passar-la a Messi? En el fons no descobreixo res. Jordi Alba porta 10 anys vivint de passar-la bé enrere a Messi. I collons el bé que ho fa, però ja està. I només porta 8 al Barça, imagina't. O sigui, imagina't, exacte. Hòstia, que s'ha lesionat o no? Qui? Ja ho veuràs. Dembélé? No fotis. No. Un moment, Carrasco, fill de puta, tio, no fotem. I se'n va. Dembélé, per favor, No, però és mal de panxa, només. Mal de panxa i cagarrines, però ja està, sisplau, Dembélé, tio. Qui ho ha dit? Ho he dit jo. Escolta, com comença la temporada de Fortnite? Camilla. Que no està a començar. Això és com aquests jugadors que busquen la segona groga a 80 a la Copa del Rei. O Neymar abans de l'aniversari de sa germana. Passa-la. Va, Dembélé. A veure, ara entenc per què reies, tio, que vas molt avançat. Brutal Dembélé, tio. És el meu ídol, de veritat.
Avui no mengem galetes al Dembélé o què? Ter Stegen! Ter Stegen! Ter Stegen! Però què és això? Adéu, senyor! Ter Stegen! Però quina bogeria! Però quin collons ha apretat triangle perquè surti el porter de l'àrea, saps? Què fot Ter Stegen? Pitjor que... Què acaba de passar? Per què li ha agafat? Però què fa? El Ter Stegen. Si com d'una pèrdua tan inútil i superflua de Dembélé acaba en gol en contra, Perquè li havia vingut davant del Ter Stegen. Però què fa? No ho entenc, tio. Què fa? No pot sortir així, home, és massa... No, aviam, la cosa és que el porter del Barça sempre està avançat. Sempre està avançat i per tant, com que està avançat, surt a tallar la jugada. Bueno, que si no és un 1 contra 1 dins de l'àrea, que és igualment difícil, O sigui, però... Per favor! Bueno, us deixo criticar una mica Sergi Roberto perquè era la seva banda, però tampoc hi havia els defenses centrals. Si ni ningú! És que no hi havia ningú. Però si allà no em paro! Si allà no un desert! És lamentable. La cara del Piqué mirant el Ter Stegen, És lamentable, tio. I s'acaba la primera part, És lamentable, Que s'acabi tot el món, home, ja, per favor! Sí, estàs enxufat, sí. Jo em vaig a fotre un tall a Torre Vicenç, i d'aquí... Jo el que faré serà posar-me un dels auriculars i començar a dir la primera part perquè així avanço feina, perquè té pinta que el partit no es fa mirar gaire com per estar pendent aquí tota l'estona, tio. Avanço feina i a cascar-la. Hòstia puta, a veure? Què acaba de passar? Que se m'havia tornat a congelar la puta pantalla, tio. Ens han trencat el genoll de Piqué? Jo crec que sí, S'ha trencat el genoll. Bé, que entri un tití, no? Que entri un tití. No sé ni si està convocat un tití, també t'ho he de dir. Quin mal, Acabo de veure ara... O sigui, estic rient de dolor. Bueno, doncs... Ui, fa molt mala cara, Piqué té 33 anys, ja no torna a jugar. Mala cara. Piqué no torna a jugar i ha d'entrar un tití, no tenim més centrals, no? Araujo també està lesionat. Ara veurem Sergi Roberto de central i des de lateral, no, llavors? Perquè Busquets, que pot jugar de central, també està lesionat. Hòstia puta, tio, quin panorama. Sí, escalfa d'est. Home, si l'Espanyol no puja, ja pot desaparèixer com a club perquè no aguantarà econòmicament un altre any a segona. Té plantilla, ha mantingut els jugadors per pujar. Molt bé, Dembélé. O sigui, l'Espanyol està obligadíssim a pujar. És que... L'Espanyol, ho vaig veure l'altre dia a Twitter, no sé si tenien paus 40 quilos en salaris. Pot ser. I el segon de segona que més tenia eren com 10 o 12. I deu ser el Girona, que l'any passat era el que en tenia més, però ara ha perdut molta pasta, que xuta! Deu ser Piolín, deu ser Pjanic, no? Sí. Llàstima. Ojo aquest córner. Oi! Ui, que la liem, parda. Aquesta és la nostra porteria, no? És que l'estem liant pardíssima, tio. Cada vegada que aixeco el cap, l'Atlètic de Madrid està a la nostra àrea, tio. No, estic veient amb un ull que estan ensenyant moltes targetes grogues a tothom. Per què? Perquè està... Hòstia, que llargs que té els cabells, Jiménez, tio. No sé, però és una merda de partit brutal, O sigui, els reaccionants són tota l'estona discutint ara de Roberto, ara de Coutinho, ara de no sé què, ara el Piolín Pjanic, però de jugades poques, tio. És lamentable, aquest Barça, tio. O sigui, aquest partit, no sé si... Per què no posa el Riqui Puig? Perquè no va convocat, crec. Perquè no li agrada, perquè... Però, o sigui, té sentit que Riqui Puig no tingui lloc en un 4-2-3-1, perquè en un doble pivot se suposa que no és un perfil gaire defensiu ni gros físicament ni tal, i que patiria. Ell és un interior per un 4-3-3. I per tant, com que Koeman no pensa negociar el 4-2-3-1 i no s'adaptarà als jugadors que té a la plantilla segons el dibuix del partit i s'has de canviar coses, doncs no. Ja està, a la merda. No entrarà Riqui Puig. No, cony, de talonet no. És igual, tio, és lamentable. Oh, pensava que era gol, això! Si Sergi Roberto s'ha lesionat xutant i gairebé marcant. No fotem. No és gairebé. Es marca o no es marca, Joan? No hi ha un gairebé. Si s'ha lesionat amb aquest xut, doncs hagués pogut ser gol almenys. Hòstia putíssima, de veritat s'ha fet mal? Sí, va coixíssim, No, Sergi. Hòstia puta. Dembélé sense collons per culpa de Carrasco. Ter Stegen sense sou per culpa de Carrasco. Piqué també l'ha lesionat Carrasco o què? I mare meva, Sergi Roberto, tio. No. És un partit per... No pot seguir, el Sergi. És un partit per oblidar, tio. O sigui, crec que el reaccionant serà el meu crit quan Ter Stegen la lia parda
i ara plorant per Sergi Roberto, perquè tota la resta anem parlant de la vida, però és que no passa res al partit, és un partit infumablíssim. O sigui, m'ho he passat pipa amb vosaltres, ma mare també està molt contenta, perquè que si no aquest partit ja haguéssim apagat la tele. Però és que... Braithwaite... No, a la merda. És que no... És infumable, o sigui, putíssim Barça, tio. Recordeu allò dels Men in Black? Sí, ara un bolígraf així i esborrant-nos la memòria, sisplau. Sisplau. O sigui, aquests 90 minuts ens els podíem estalviar de les nostres vides, sincerament. Sí, moltes gràcies per la companyia, perquè sol em fot un tret. És infumable. Bueno, ha sigut la nostra alegria, ja ells. No, de veritat, és infumable. Bueno, abans preguntau si hi havia torneig de Fortnite per lo de Dembélé quan sembla que s'havia lesionat. L'altre jugador que li agrada molt Fortnite és Sergi Roberto, vull dir que potser sí que s'apunta a algun torneig. Això m'ho deies. Sí, tio, joder. Puto Fortnite, que ens està lesionant a tots els futbolistes. Piqué també s'anirà ara a fer de negocis i muntarà algun torneig de tennis o d'esports també, hòstia puta, tio. Mare meva. Quina cara que em fa el pobre Sergi, no, tio. No m'ho puc creure. És tristíssim, o sigui, estic rient perquè no sé què fotre la meva vida, o sigui, ara mateix. Qui pogués ser gos, Tau? Qui pogués ser gos? Estic aquí acariciant amb aquesta mà. Coutinho, és que és una putíssima còpia barata de Neymar, tio. Ara porta el mateix pentinat, els tatuatges al coll, quin fàstic de persona, tio. Mai he tingut coutinhitat, ves a la putíssima merda, tio. Puto Gerard, tio, que bé s'ho sé. Puto Atlètic de Madrid, és que lleig que juguen, és que a sobre el gol ha vingut de res, o sigui, no han fet cap tipus de mèrit per guanyar aquest partit, aguantar ben defensa, ja està. Bueno, el Messi té el cap a Manchester. Messi té el cap a Manchester. I per què a Manchester? Perquè el City de Guardiola, mama. Perquè el Barça ara mateix és un club de merda. O sigui, recordem que el Barça és la imatge de Catalunya feta a futbol. I què és Catalunya? Calla. Molt bé, vinga, adéu-siau, fins aquí el vídeo. Sí, no li deixis dir això al meu fill, hòstia. Això és un intent de sintonia final, like per la vergüenza ajena,